avui serà amb nosaltres Josep Pérez Abullés, el president provincial de l'API a Girona, i abans, però, parlarem d'esport. Serà després d'aquesta molt breu pausa per publicitat. Fins ara. Avui és amb nosaltres a l'entrevista, com anunciàvem abans de fer aquest repàs de l'actualitat esportiva, Josep Pérez Abullés. Ell és el president provincial de l'API a Girona, a qui tot seguit saludem. Què tal, senyor Pérez Abullés? Benvingut, molt bon dia. Bon dia. Fa molts anys que treballa, que forma part d'aquesta associació d'informadors, també amb aquest caràcter de voler reconèixer a través de premis i de més la tasca que fem, m'incloc, en aquest cas, comunicadors, informadors d'arreu. Però vostè, concretament, és qui s'encarrega de l'associació a àmbit gironí. És així. Per la gent que no conegui com treballeu des de l'associació i de més, expliqui'ns una mica com funciona i amb quin objectiu va néixer tot plegat. Mira, ho has dit molt bé, has dit informadors. Els informadors poden ser persones que han fet filologia, que escriuen, que fan doblatge, que són actors de doblatge. Per tant, tot és informació. I l'API és Associació Espanyola de Premsa, Ràdio, Televisió i Internet. Ara s'ha afegit internet perquè hi ha uns diaris, etc. Doncs el tema ha estat de dir informadors, i això ho dic en majúscules, tot i que cada àmbit ha d'estar protegit. Però nosaltres pensem que tot el que tingui a veure amb la informació és benvinguda i es va crear aquesta associació a Catalunya, concretament a Barcelona, i després hi ha les persones com ara jo, o fem una mica distància a Nova York, Carlos Herrera a Andalusia, a Sevilla, Gorka Lendaburu al País Basc, la nostra presentadora és la Nieves Herrero, són comunicadors. Carmen Sevilla també és una comunicadora, és la madrina de l'API. No sé què podries més... Si penses que hi ha alguna cosa que jo pugui dir, és que és un àmbit molt ampli a l'API. Arreu de l'estat espanyol, però parlar més del paper de Girona. No sé com veus també tot el tema de no només la informació, tot el tema de periodisme, tot el tema de ràdio i televisió, de que s'estigui fent actualment també les nostres comarques. Allò, encara que sigui una anàlisi ràpida, de dir com veus el periodisme, com ha anat evolucionant també sota la teva mirada, que portes molts anys tractant amb molta gent, molts coneguts, moltes persones que són més que reconegudes i famoses en tot aquest aspecte de comunicació. Sí, jo el que diria, com ja veus que tu mateixa ho has dit, que fa molts anys soc gran, i quan ets més gran a vegades per la por. Jo diria que el periodisme, la informació, sempre hi ha darrere una empresa, és l'empresa. És a dir, segons està l'empresa, així funciona el personatge que hi treballa, des d'escriure, des de la ràdio, des de la televisió, com ara tu mateixa, és qui hi ha darrere, quina empresa hi ha. I avui en dia, no cal que jo ho digui, però les empreses estan força malament. I això fa que l'informador, si és llicenciat, com si no és, però que està dins del món de la informació, pateixi també aquestes conseqüències. Parlem també, una de les paraules clau que m'has donat fa uns minuts era internet, no? Parlem també d'aquest canvi que ha pogut suposar de la implantació de noves tecnologies als mitjans, nosaltres mateixos, a l'hora de treballar, o el que deies de diaris, publicacions que hi ha digitals i de més, suposo que també tot a poc està avançant en una altra línia, no? Sí, el que passa que hi ha una cosa, jo reivindico, és a dir, l'ajut entre tots. És a dir, jo crec que tot és vàlid. És a dir, no crec que això és bo i allò no. Perquè en aquest cas la informació és bona. Per exemple, tu estàs aquí i a la Xina passa alguna cosa. Te poden enviar per internet immediatament una informació, però tu estàs donant la cara. Per tant, jo crec que tothom pot ser útil. Jo crec que s'han d'aprofitar totes aquestes eines. Per mi internet és una eina molt bona, però també és molt important el que tu estàs fent. Tu i jo estem parlant. L'oient, el televident ens veu, però la comunicació és molt directa. Però jo porto unes fotos a través d'un pendrive que és internet. Exacte. És a dir, jo crec que són eines que hem d'utilitzar bé. I que han de conviure, no? Sí, conviure i... Sí,
Sí. Parlem també d'aquesta associació, com fèiem a l'inici, a l'hora de presentar-te, que sobretot el que voleu és reconèixer aquesta tasca que fan les persones informadores, no? Precisament fa relativament pocs dies enrere se celebrava aquesta entrega de premis, una altra vegada més, a Caldes de Malavella. Sí, mira, per exemple, quan veiem pel·lícules, reivindica les pel·lícules en català o en castellà, tothom que digui el que vulgui, però en Lluís Posada, quan la gent veu una pel·lícula que surt d'en DiCaprio, és la seva veu. Aquest home està informant, està fent doblatge, doncs el van premiar, i són dels premiats aquest any, per posar un exemple. Dius, és periodista? No, però és un actor que informa en català, en castellà. Com es va desenvolupar tota aquesta gala, deixa'm utilitzar aquesta paraula, tota aquesta celebració, aquesta entrega de premis? Hi ha uns apartats que ja diu premsa, doncs després les persones que la junta directiva creu que s'han destacat al llarg de l'any, doncs són premiats. I després hi ha l'apartat de ràdio, televisió, internet i entranyables. Això seria els Premis Catalunya. Veiem algunes de les imatges, ara parlarem d'aquesta, però veiem algunes d'aquestes imatges de la celebració de l'entrega de Premis APEI a Girona. Veiem aquí Fernando Lacaba, també. Suposem també que hi ha... No me l'esperava jo, aquest premi. Altres persones relacionades o no amb el tema dels mitjans que també són convidades a premis com aquests. Això que dius de no m'esperava aquest premi. No, em va fer il·lusió perquè... Et va donar un premi especial, no? Explica'ns-ho. Sí, aquí està. A mi m'han donat un premi especial, però jo cada any, tant aquí o a nivell nacional, em trego premis. O recullo premis d'un altre, si no ha pogut... En aquest cas hi ha una anècdota del Jordi Estadella, en Pau Descans, doncs jo li vaig recollir un any el premi, li vaig guardar el micròfon, al cap d'un any li vaig entregar... Bueno, doncs tot així és tota una vida. I aquest any, doncs mira, no m'esperava, un premi especial a la meva dedicació, i la veritat em va fer il·lusió. Me la va donar una persona d'aquí a Girona, molt coneguda, que és en Fernando Lacaba, i la veritat és que una persona que aprecio molt, i que també és d'APEI, és membre d'honor d'APEI, i aquesta entrega, la veritat, a mi em va fer il·lusió. Haig de dir la veritat. Clar que sí, tants anys... Potser no la mereixia, però il·lusió em va fer. Segur que sí. Parlem també, Josep, de les diferents categories que hi ha d'aquests premis, perquè parlem que arreu de l'Estat s'atorguen premis d'APEI i també a les nostres comarques hi ha hagut mitjans reconeguts pels mateixos premis. Sí. Mira, el nivell serien dos. El que passa que premis hi ha Premis Catalunya, premis nacionals que són del mateix nivell. I després hi ha els premis cap d'estat. Els premis, s'entén que els de Catalunya, els nacionals, són les persones que s'han destacat al llarg de l'any. Persones o empreses o entitats que s'han destacat. I els de cap d'estat són aquelles persones que amb els mitjans de comunicació els han tractat bé. És a dir, tu que ets periodista, presentadora, saps molt bé que les persones, com a tot arreu, hi ha cap d'estats que te pots acostar més i caps d'estat que no. En aquest cas, Joan Pau II va rebre el micròfon de cap d'estat. El Felipe, el príncep d'Astúries i de Girona, també. El Fidel Castro, perquè no ha d'haver-hi diferència. Fidel Castro va haver-hi un temps que tractava molt bé els periodistes i els informadors i podia fer un discurs de 8 hores, doncs se'l va premiar. També a l'Antonio Samaranch, perquè era un equivalent a cap d'estat. El rei Abdullah de Jordània, per quin motiu? Perquè també feia costat als informadors. No sé el per què, però ell feia costat i nosaltres vam creure que era mereixedor d'aquest premi, cap d'estat i els nacionals. També, a veure, aquest any, mira, aquest any han donat els nacionals el duo dinàmico, catalans. Mira, estàvem a Madrid, al Alcalá de Henares, els hi donàvem el micròfon i els tios parlant en català en privat. Però fantàstic, i simpàtics, i van cantar. Són uns comunicadors, doncs ells van rebre el micròfon dels informadors. Quines personalitats podríem destacar, encara que sigui grosso modo, de gent molt coneguda o famosa que hagin passat per APEI i per aquests premis, per exemple? Home, aquest any jo podria dir que, no sé, Nieves Herrero. Podria dir Manuel Fuentes, Villatoro. Bueno, és que tots... Ah, mira, hi ha un que m'acau molt bé, que és en José Pepe Mediavilla, que és la veu de Morgan Freeman. Quan tu veus El Senyor dels Anillos o veus les pel·lícules de Morgan Freeman, aquest tio té una veu fantàstica.
no sé, és un tio entranyable, doncs penso que és un personatge. És a dir, després de famosos n'hi han de molts, però a darrere també hi ha unes persones que, d'un-i-do, el que treballen, i no sabria quin escollir, És complicat quan també... Mira en Carrascal, abans quan a Nova York, Carrascal, és que vas a algun lloc amb ell, mira que és gran, però és que el reconeix tothom. I la Carmen Sevilla ja no en parlem. Més que coneguda. Si gent de pell te podia, en Jordi Rebellón, hem anat a vegades a algun lloc i, ostres, i les fan, l'esperen. I tu dius, ostres, quina passada, no? Bueno, doncs són gent de pell que han rebut el premi. Aquest any, mira, també m'ha fet molta gràcia en Francis Lorenzo, el comissari de La Roja. Doncs mira, és un tio fantàstic, no té res a veure amb la sèrie. Bueno, són gent molt comunicadora. Doncs a l'espera de la propera edició dels premis, d'aquí un anyet, ja a tornar a celebrar, nosaltres el que fem, doncs, seguir una mica de prop com es va desenvolupant tot això i esperem poder-te tornar a convidar l'any vinent perquè ens puguis parlar de quines són aquestes noves personalitats, nous noms que formen part també d'aquesta entrega de Premis de Pell. Josep Pérez Abuller, gràcies per acompanyar-nos avui, president provincial de Pell a Girona, i fins la propera, un plaer. Jo sempre he comptat amb vosaltres, moltes gràcies i hasta sempre. Que vagi bé, fins després.